Jo he agafat una mica unes quantes transaccions que tenia per dir l'ordinador, perquè soc una mica d'amics, perquè en principi hi ha hagut un canvi de tomorrow, no? Però gràcies al company Tais no puc venir. I he vingut jo, llavors hi ha unes coses que potser estan una mica incoherents i tal, demano disculpes per si hi ha algú que no enteneu. Llavors, la meva intenció és aquí explicar una mica la meva trajectòria, però s'ha de servir una miqueta el fet que estigui aquí, que em pugueu preguntar moltes coses. Ja que som certament simpàtic comitè, estaria guai que anéssiu preguntant i tot, perquè jo tampoc vull venir aquí a dir mentides i no són fotes de xapes, perquè jo vull anar a la parlar. Llavors, jo em dic Adrià. Sí. Aquest és el primer dibuix que tinc guardat de com fer P3 o P4, no, com fer P5. Tenia 4 o 5 anys, que era la gent del port. Pues, des de petit ja sempre m'agrada dibuixar i tal. I a partir dels 12 o 13 anys vaig començar a entrar dins el món del graffiti. Això és el 2004, que vaig començar a pintar el pati de casa. Que també era una cosa que sembla que no, però ara tot és molt fàcil. Clar, després de 12 anys, ara pots trobar pintura tot arreu i és molt accessible poder anar a tenda i comprar xicrais i tal. A mi me'n recordo que el 2004 era un calvari, que t'havies d'anar a trobar, t'havies d'anar a Tarragona, t'havies de comprar tu la pintura en ferreteries que no valien una merda, i la veritat és que era una mica més complicat, no? Però bueno, també tenia aquest atractiu de que t'havies de buscar més la vida. A vegades era més interessant el fet d'haver-te de buscar la vida per comprar pintura que pintar en si mateix, per haver-te de muntar els rotuladors i coses que ara són més impensables, perquè tens un ventall de material increïble, no? I aquí és una mica com vaig començar a jugar amb les lletres. Una de les coses més curioses és que jo m'he canviat de nom. Tots els... La gent que comença a pintar i tal, no, molts cops, a vegades el que vol treure el braç transformant, jo no sé per què, el tinc aquest des del principi, que no m'agrada, realment, senta, però a mi es va quedar i bueno, ja, això deixo treballar amb aquí. Llavors, aquí, això és passant. Aquí tinc una mica d'obres del 2005, 2006, 2007, i el 2007 ja vaig començar a fer coses més figuratives. Jo sempre havia que vaig començar amb les lletres, però com que era molt dolent fent lletres, em vaig entrar una mica més en el tema doncs, més figuratiu o més còmic, o sempre m'ha agradat molt el còmic, mon pare té una col·lecció increïble a casa i em vaig empapar molt quan era petit, i suposo que per això no, vaig començar a fer aquests caràcters i interessar-me per aquest tipus d'estil. Llavors, el 2006-2007 em vaig començar a interessar pel realisme, aquí crec que tenia 2007, 14-15 anys, que és que aquesta és la primera peça que em va agradar així més en tema fotogràfic, tot i que això ja no sé si es pot considerar graffiti, és pintura mural amb spray, tampoc té la terminologia perquè és legal i tal, però bueno, llavors, més endavant... Sí, va. Aquesta és una peça que em fa gràcia, bueno, em fa gràcia d'ensenyar-la perquè està feta amb el company que havia de venir avui a fer la xerrada, el Tais, que filmava com a Dante, que ell era disseny gràfic també, com que, bueno, hem passat els dos del disseny gràfic i del graffiti al disseny gràfic, i clar, jo aquesta peça del 26, tenia 14 anys, ell en tenia 18, més o menys, però clar, per mi era un ídol, no?, un referent. I quan em va dir de pintar amb ell, era com, bueno, jo en aquell moment era el nen més feliç del món. I estava molt de moda aquest estil també molt gràfic, ell venia del disseny gràfic i aquestes composicions que s'anaven més enllà del típic graffiti, doncs a mi també m'agradaven molt, i al final era un congenial estrany, no? Aquí una miqueta també els concursos que es van organitzar aquí a Valls. El primer concurs es va organitzar crec que el 2008, que va començar una mica més de vivir al món del graffiti en aquest poble de ciutat. I bueno, hi havia diverses temàtiques, algunes que les podies tractar, d'altres que eren lliures, no te'n recordo ben bé. Aquella crec que era de la Festa Major i es veu reflexat un castell allà lluny. Llavors va estar bastant bé, no? Perquè, bé, aquest mural el vaig fer conjuntament amb un company. En aquella època que hi havia diners, doncs hi havia remuneració econòmica i per sort doncs vaig poder guanyar els 3 primers concursos i, bueno, tot això ajuda, no? També perquè a vegades comprar la pintura aquesta és caríssima. Perquè tens el que vinguis cada espai i això és una ruïna, no? Que si vols deixar, bueno, cadascú, gasta els diners. No sé, però... Una de les altres propostes i treballs que vaig fer que també va portar una mica de riquesa. Aquest treball em representa com a ballenc, però tampoc em representa en el meu estil perquè no és el que jo pintaria normalment.
però és una proposta que li vaig fer el 2009 a l'Ajuntament, i allà al carrer de la Cort hi havia un mural, hi havia una paret grisa que estava allà enmig, i el carrer de la Cort és un dels carrers més emblemàtics de Valls, no? I vaig anar a l'Ajuntament i vaig dir al Daniel, que era el president de Cultura, no, la regió de Joventut, i vaig dir que podríem fer alguna cosa aquí i tal, no? I vaig proposar això, fer alguna cosa cultural. Llavors, això és el 2009 i és una cosa que havia de ser com a efímer, que jo apuntava que duraria un parell d'anys, quan, mira, almenys tenia una miqueta de color al mig del carrer, i encara hi és ara, que s'estigui caient, perquè és un mural que es va fer la brigada la va pintar amb pintura plàstica sense donar-li una capa d'imprimació sota, hi ha molta humitat i s'està caient, doncs, perquè no es va preparar com s'havia de preparar, no? Però, bueno, la gràcia d'aquest mural és que això havia de ser efímer i al final, el 2013 el vaig renovar, perquè no va anar a l'Ajuntament, i és un mural que, doncs, que ha acabat sent com una mica, no símbol, però la gent s'hi fa foto, és una cosa que vulguis, no? Ens fa una mica de dia, no? Com veus que la gent ho adora al llarg del temps. Llavors, posteriorment, bueno, aquí és una foto de la panoràmica, aquí també tenim un tenia 17 anys, i aquí també sol fa 7-8 anys, ja. Altres murals més figuratius, aquest encara dura aquí baix, també, del 2012, i bueno, i si res passa, és que aquí no hi ha altre recopilatori. Si hi ha alguna pregunta, tenim alguna cosa? Estic aquí a la xapa, però si algú vol dir alguna cosa, que ho digui ara, si no després no ho parlo. Bé, que s'ha quedat un dia més. Els dibuixos abans de pintar les parets els prepares abans a casa o deixes volar la imaginació? No, sempre quan és algú fotogràfic, sí, quan és algú realista sempre tinc la fotografia. Mai utilitzo foto... Al principi sí que quan comences a provar i tal, altres fotos d'internet, però mai... O sigui, una de les coses, com que també anava amb la fotografia, una de les coses que tinc molt clar és que trobo que pinto o fotografio jo. Ja que m'estic copiant d'una foto, almenys que la foto sigui meva. I sempre tenim referent fotogràfic, que això a vegades avorreix. De fet, jo em vaig cansar del realisme per això, perquè sempre és una cosa molt quadrat. Que està molt bé quan comences a fer-ho, però quan arribes a un nivell tècnic que més o menys funciona, al final avorreix haver d'estar allà al mil·límetre de... No sé, depèn de cadascú també una mica, no? Però sí, tot de fotogràfic, tot de foto. I el disseny se requereix una mica de composició i tal, però sí, sempre... Clar, la improvisació al cap de la fi és quan portes preparant-ho molts anys o molt de temps, llavors pots improvisar bé. I és un molt dolent improvisar. I quan hi tenim improvisar, doncs, que no tira, no? La pantalla completa. Sí, tinc una altra de l'altra. Bé, és una altra. I si no fem així, ja està. Sí. No, no, mare. No? A veure. Aquest és un mural que vaig fer conjuntament amb un company que diu Lasse, de la Molleta de Vallès, que el vam anar a Performance, que era com... era per un concurs de Coca-Cola, de la marca de Burn, de la beguda energètica que té Coca-Cola, i volia fer una pel·lícula que deia Burn Your Mind, que era, doncs, crema les teves i la teva ment, no?, doncs, per potenciar el talent creatiu, i bueno, per donar-li bombo a la marca d'Artfresh, vam muntar la campanya de màrqueting amb... que tu podies enviar una proposta creativa i si els demorava, doncs te la faven per realitzar un projecte i que fos un anunci. Nosaltres vam fer aquesta performance que era, doncs, fotre pilotassos del cervell, o sigui, crear un cervell a base de pilotades, no? Una mica del tema de... com si fossin les connexions neuronals, no? Donar-li... bueno, una miqueta el concepte aquest, i a partir d'aquí, quan ja teníem tota la base feta, doncs amb l'esprai anar retallant i anar donant els contorns amb aquesta mena de difuminat que acabava creant aquesta obra, no? Llavors, gràcies a això ens van escollir per poder realitzar l'obra posterior, que és aquesta d'aquí baix. Que és aquest, que aquí sí que ho vam fer amb l'equip de producció i tot amb una fàbrica. Bueno, això ja ho va gravar, això va ser gestionat per la marca, o sigui, per tot l'equip de màrqueting de Llull. I vam fer un projecte que era, doncs, posar una capa de pintura... O sigui, d'això va sortir la idea de quan... La gent que està molt familiaritzada amb la pintura en mural, o quan tu vols pintar casa teva, agafes pintura blanca, pintura plàstica i li poses tint, hi ha unes formes que es creen que són molt divertides, són bastant interessants. I a partir d'aquí vam dir, hòstia, per què no fem un mural a gran escala amb això, amb aquestes menes de formes que es creen, doncs quan tu mescles
dues pintures. I aquí és el que ho vam fer. Doncs vam posar una capa de color negre, que era que és un pam, de color negre en aquesta piscina artificial, ho vam deixar secar un dia, i l'endemà vam passar-hi una capa de blanc, amb una mena de canal que vam portar de producció, i llavors doncs, teníem doncs, dos nivells, una capa blanc, una capa negra i una capa blanca. No? Llavors a partir d'aquí amb la mà doncs, anàvem creant aquestes formes i vam acabar creant la d'aquesta noia de color, que també va ser una miqueta complicat, perquè aquí no podíem veure el dibuix. Clar, nosaltres estàvem treballant tot el rato sobre el pla i no veiem l'obra en cap moment, perquè sí que teníem una càmera però era per gravar. O sigui, teníem unes formes d'aquestes colors que anàvem gravant tot, nosaltres fins al final de tot que ens van ensenyar el dibuix no sabíem com havia quedat. Llavors també va ser un projecte bastant estressant, perquè la vam haver de gravar un dia i no va ser allò que vam anar a final de la nostra producció. Hi havia gent fotent canya, de producció, el director d'art, diríem aquí. Allò era un anunci. Hi havia gent que fotia canya, que havia de treballar, que no estava passant mica cosa. Però al final va sortir bastant interessant. Llavors, també va ser divertit perquè això es va veure per tot. Va sortir Antena 3 durant tot l'estiu. Sortia doncs, l'anunci també per internet. Abans hi havia una pàgina que hi havia molta gent que la mirava, que jugava a la seva vida, i sortia l'anunci d'un millor comentari. Però així, però tu ho has dit, però bueno, molt bé. També he pintat cotxe, que és una intervenció l'any passat a Barcelona. Tinc obra d'estudi que no acostumo a ensenyar quasi mai, treballo molt, bueno, que m'agrada dibuixar, per pintar, però són coses que tinc com més personals que també m'agrada ensenyar i vaig anar provant en un taller. I, bueno, amb càrrecs, això és llapis sobre paper, una miqueta doncs, també realista. I, bueno, proves de lletres, composicions, formes, una mica anar jugant, no? I llavors, a partir d'aquí, com passes al meet and greet? Què passa? No? Hi ha un moment en la teva vida que dius, vale, d'això no em puc guanyar, no puc trobar diners. Bueno, no em puc trobar diners. A vegades t'arruïnes més que no pot que us guanyes, perquè és molt car poder no tenir ja. Llavors, des de sempre ja he tingut bastanta iniciativa al poder tirar projectes endavant. I quan feia batxiller, me'n recordo que jo sempre he estat molt vinculat al patronat d'esports de Tiballs i les samarretes que tenien eren horribles, no m'agradaven. Les feien els propis impressors que els portaven a imprimir i feien les imprimintes tan cutres. I jo li vaig anar a proposar al Pepe, al... Sí. I pare, me'n recordo que li vaig anar a dir que sí, que això podria fer-ho jo perquè, mira, crec que tinc algunes idees i tal, que amb tota la humilitat del món, eh? Vull dir, ja m'era ningú i em considero que sigui ningú, simplement doncs, aportar una mica de valor i doncs, poder regalar la meva feina i perquè és una miqueta doncs, algun dels que tinc. I bueno, tot això fent que, bueno, retalls del diari, que va sortir el diari a Aragona, després també anant fent conferències a altres llocs, em van invitar a Navarra, a la Universitat de Navarra. Quan vaig fer-ho de Coca-Cola, allò em va portar, o sigui, de fet, en aquell moment va ser com una miqueta, després d'allò va ser com un col·lapse, perquè, clar, jo tenia 19 anys, jo no havia fet quasi res, jo sí, anant pintant i tal, però em van arribar un munt de propostes, em van invitar a Bolívia a fer un projecte artístic amb una residència, llavors m'havia de pagar jo el vol, no hi vaig poder anar perquè no era l'estiu, m'havia de pagar el vol, era molt car, però clar, no vam fer res, com aquell qui diu, que comencen a proposar coses més a nivell internacional i a nivell gran, jo em vaig com espantar. I a vegades, això sembla que no, però a l'hora de gestionar també és una cosa que fa respecte. I una de les coses que em van proposar era anar a fer una conferència a Navarra i jo també vaig ser jurat del concurs que feien de grafiti i art urbà a dins de la Facultat de Navarra, que hi participaven els estudiants d'arquitectura, de comunicació i visual, i és que va ser una experiència bastant interessant, no? També poder compartir el seu punt de vista amb aquesta gent. També en algun llibre, bueno, posat a treball. Llavors, la meva especialització, després d'aquí doncs, jo vaig professionalitzar una miqueta més, no? Intentar jugar amb altres tècniques, altres materials per poder guanyar-me la vida d'això, i sí, és interessant. Llavors vaig començar doncs, a buscar les sortides, no? Disseny gràfic, la direcció d'art, direcció creativa, fer pintura mural, treballar amb marques, i va ser com vaig dedicar, mai no vaig decidir estudiar i dedicar. Llavors, a partir d'aquí vaig començar a fer... Bueno, aquí he rescatat alguns treballs d'escola, vaig fer una marca de roba per a 3 anys. I fa sentit. I fa
estava sense cap. I a partir d'ahir doncs, ja vaig començar a treballar. Aquest projecte m'agrada per alguna part perquè té la reminiscència del grafit. No? També el cap de grafit és un cal·ligrafies. Aquí no tenia idea de fer cal·ligrafia a mà. Simplement vaig començar a tractar les plomes i vaig començar a comprar material de... més tradicional i vaig començar a fer els tags i el que és més essencial en tema de grafiti però amb altres materials. No? I bueno, em vaig començar a iniciar, doncs, com aquí et diuen, en el moment del disseny gràfic en algú coherent. Vale, i sigues passant. Tenim alguna pregunta, segur? No? I em fa por això quan em diu res. Segur que estic tocant aquí la xapa i em pot fer. Podeu molar. Ja, si em veig molt pesat, o si hi ha res que no m'interessa, no? Clar, jo també tinc una mica aquí a l'expectativa, no? Però... jo us passo una mica el que he fet en tota la meva vida, per què ho he fet, o després si vols dir alguna cosa. Endavant. Vale, llavors, a partir d'aquí, què passa? Que el bo de treballar al carrer fa que molta gent a vegades no es pregunti, no? El bo de treballar al carrer és que tens una, com dir, una exposició molt més gran, però no pas si ets un dissenyador que estàs tancat en el teu estudi o a casa teva. Llavors, a partir d'aquí, el bo és que la feina del graffiti m'ha anat portant feina de disseny gràfic. Jo crec que ningú... mai he rebut una feina de disseny gràfic directament com a dissenyador gràfic, sinó com a el xaval aquest que pinta, que et demana alguna cosa i a partir d'aquí tu li proposes, doncs, hòstia, mira, avui com pintis això, no? Doncs clar, però és que si no tens un logo, si no tens res, si no tens... I a partir d'aquí, doncs, hi vas creant tot el que són marques, la marca corporativa o tot el ventall que es pot oferir com a dissenyador, no? Un dels primers clients que vaig tenir més interès, bueno, res, primers no, això és un projecte que vaig fer 2 anys, que em va venir aquest xef belga, i em va demanar que li fes, doncs, obria un restaurant al Priorat i ja havia pintat la casa, feia... i vaig pintar la casa el 2010 i el 2013 em va trucar per obrir un restaurant i volia que m'encarregués tot el tema de comunicació. Tant, bueno, disseny gràfic, cartes, menús, i a partir d'aquí doncs he començat a desenvolupar el projecte. Aquí era el passar ràpid perquè ho estava molt bé. Aquí és quan jo vaig començar a treballar més a nivell professional, més en tipografia, en disseny gràfic pur i dur. Aquí ja no hi ha res de graffiti. El graffiti està amagat, no?, una miqueta. Això és l'aplicació de l'entrada del restaurant. Una miqueta dels elements gràfics que surten del tatuatge del xef, que és tota la seva trajectòria artística. Aquest xef va venir, és belga, però havia passat molt de temps al Canadà, a França, treballant en diferents llocs i va muntar, doncs, va fer com tota la seva cronologia de vida, amb l'estil aquest cubista, no? Començant amb la pel·lícula de Picasso, doncs, com per marcar una mica el trencament i l'atreviment, no? Que Picasso tocava al final, que tenia la superiora de l'Havana, no? Doncs ell una miqueta amb aquest estil va reivindicar, doncs, que ell volia començar per un punt i volia acabar el primer seu restaurant, amb el prop, no? Llavors, aquí també ho vaig mesclar amb elements per donar-hi aquest caliu i aquesta part és artesanal, perquè l'altra era molt moderna, vaig fer il·lustracions a mà, a llapis, i a partir d'aquí, sumant aquests dos elements, la part més geomètrica i la part més artesanal, doncs vaig fer el desenvolupament del projecte de l'escola. No? Sí, no? Doncs que és tota la carta, totes les aplicacions, tot el que és la carta de vins, també vaig treballar amb un fuster que va fer tota la portada amb fustes, tot treballat de manera molt artesanal. Els vins com que s'havien... La carta de vins com que s'havia de canviar cada setmana, han decidit fer-la a mà. És un restaurant molt petit, vull dir, no tenen dos de cartes de vins. Si hagués sigut algú més gran, hauria sigut diferent, però bé, en aquest cas s'ho encaixava bastant dins dels paràmetres. Vale. I bueno, la il·lustració del xef, una mica la pàgina web, tot que tingués la mateixa harmonia, no? Que tot tingués el mateix estil. I també l'interior del restaurant, vam jugar amb les formes de les geometries que s'havien fet servir per les aplicacions, doncs amb les formes dels quadres que hi havia dins del restaurant. Primer per mantenir una mica la coherència. I a l'altra banda hi havia, doncs, vaig fer la pintura mural aquesta amb el braç del xef, amb un estil també mig surrealista, no? Doncs que els elements cubistes del seu braç s'acabaven transformant-se i acabaven sent com algo flotant, algo que no tindria gravetat, no? I aquí, doncs, una foto que treu el braç en primer pla i el mural. Aquest és un projecte que no m'agrada gens el resultat, però també és algo així com a nivell internacional, que també es podria notar-ho. No sé com, em va arribar un tio que l'havia trobat per internet, per Facebook, que
al festival on muntaven el Monte de Toborro a Bèlgica, hi havia un artista que es diu Harry Kirze, que muntava un pont, o sigui, un pont per comunicar no sé quina part del festival o una altra, un pont gegant, de fusta. Clar, aquesta gent donava molta pasta, no volia muntar un pont, allà. I la gent, tu podies... Sí, espera, si paras allà. Això és la construcció del pont. Bueno, a mi em van contactar, que es veu que el que es feia en aquest pont és que les persones podien entrar a la pàgina web del Tomorrowland i si tu pagaves, posaves una frase, posaves el teu nom, llavors cada llistó de fusta anava gravat amb la teva frase i el teu nom i doncs tu tenies el que havia descrit allí posat. Si tu pots anar caminant pel pont i veu veure les frases de moltíssima gent. Aquest pont és superllar. I a part d'això vam fer una selecció de 50 artistes a nivell mundial per poder posar-hi una frase del de, propi pont. No? Clar, a mi em van enviar un mail dient-me que li deia que participés i va ser com... Doncs no m'han trobat i jo per què estar aquí, perquè en veritat, jo sé, la meva feina està bé, però tampoc tant. No? Vull dir que em va sobtar coses d'aquestes que no sap d'on arriben, que dic, bueno, doncs anem a fer alguna cosa. I bueno, llavors, jo vaig fer, basant-me en que tota la gent escrivia unes frases, doncs també vaig voler fer una frase, tot i que no m'agrada com va quedar, però bueno, és una cosa que em va ensenyar, doncs... No, no ve d'aquí, no? Si tu ves, no vale. Això és com el muntatge final. Clar, aquest artista, la idea és que ell treballa molt amb filaments i altres coses molt... Aquí no es veuen del tot, però no he trobat la foto millor. Però bueno, al final es va repensar aquest projecte moltíssim. No em van enviar les fotos de l'organització, me les va haver d'enviar un tio que m'havia contactat per una altra banda i... Bueno, però al final les vaig treure. Si tu ves més per davant, sí. Això és la meva proposta. No, que recorda't d'alimentar la teva ànima, com una mica que, doncs, recordatori, doncs, que per molt que facis una feina professional o que hagi d'estar encaixada dins d'un context, sempre has de ser tu que has d'estar més feliç fent el que fas, no? Llavors, una miqueta això, recorda't d'alimentar la teva ànima. És com el curt, però la idea és que, bueno, tinc un poc més mesos. Em va fer gràcia perquè jo vaig passar la meva... Crec que si es posés això, potser podria ser, però... Bueno, és igual. No, és que la foto és com ser fred. Però bueno, és igual. És que la foto ja és molt, molt fosca, però sí. És igual. Sí, no. Hi ha alguna pregunta? No? Vale, això és una altra feina que vaig fer a Holanda aquest passat final d'any i principi d'aquest any, que mesclar una mica justament amb les bases del grafiti i tot el que havia après en el tema de formalització de lletres, doncs vaig treballar amb aquesta empresa pintant la decoració interior de tots els locals que són de treball de moltes. I aquí va estar bé perquè jo mai havia tocat el pinzell a nivell més de treball, de feina, vull dir, sempre havia estat molt amb l'espray, el rotulador i tot, i aquesta feina em requeria un treball molt fi, molt més acurat. El primer va ser un caos, perquè vaig treballar amb pintura d'espray amb pinzell directament, però el blanc és un color que havia de posar moltes passades perquè cobreixi, em va anar horrible, vaig haver-ho de repetir tres vegades, va estar el temps de temps fent-ho, i a partir d'aquí, com que em van demanar tres o quatre feines més, vaig dir, hòstia, doncs vaig aprendre a veure com rotulen realment la gent que des de sempre, bueno, el scene painting, la rotulació tradicional, com ho feien, amb quins materials ho feien, quins tipus de pinzells. Vaig fer una petita inversió allà a Holanda, com que hi ha més tendes de... Bueno, vaig trobar que hi havia molta més cultura del scene painting, que ara s'ha posat tant de moda, també. Doncs hi havia proveïdors allí d'esmalts des dels Estats Units, que són els que, bueno, uns esmalts que són l'hòstia. Els pinzells són més llargs. Per fer aquest tipus de feines, els pinzells acostumen a ser llargs perquè llavors la càrrega de tintura se't queda al filament i tu pots treure les caligrafies sense cap mena de... O sigui, contínuament, sense parar, i fer-les de manera homogènia. I bueno, també m'interessa explicar això perquè doncs, va ser com una mica d'exercici d'autoaprenentatge per mi mateix, no? Vull dir, em va forçar a aprendre una tècnica o un estil que jo no hi havia treballat i al final, doncs, em va agradar bastant. Sí, aquí una miqueta els resultats varis. Que també s'ha de dir que això està molt de moda ara i tot, però és el que buscaven, és el que volien ells. I jo, doncs, els hi vaig oferir i a partir d'aquí doncs, vaig dedicar-me a pintar tots els interiors
de les botigues. Bueno, això és una mica el que dèiem abans de la preparació. Aquí en aquest cas sí que òbviament, això és un exercici comercial, sempre s'ha de preparar, se li ha d'enviar les coses al client, que te l'accepti, que et digui el que vol, el que no vol. Jo normalment, aquí en aquest cas, com que eren unes parets que estaven posades a sobre, o sigui, no podies projectar-hi res, a part que jo no tenia projector, i va ser un exercici bastant de matxaca, perquè em vaig haver de quadricular totes les parets amb fils, jo utilitzo fil per haver quadricular, com t'ho diria. O sigui, com el joc aquell de quan ets nen petit que t'agafen una quadrícula i un dibuix quadriculat i tu vas anant calcant el dibuixet, doncs una mica el mateix. Clar, vaig tirar dos nits senceres per marcar-ho. No us vulguis anar també això, se m'ha estat tan desgastant que si no pressupostes, després no s'ho fan els números. Però bueno, més o menys va quedar similar, o sigui. I per acabar, crec que tinc l'últim projecte. Ah, no, hòstia. Ho he fet aquí. És una presentació que vaig fer un altre dia i ja no hi ha un projecte. És el penúltim. Vale, això és un grup de rock de l'Espluga, que em va demanar que li fes la portada de la contraportada i tot l'art del nou CD que van treure. I vaig treballar amb el logo, un tema de cal·ligrafia. Aquí podeu veure el resultat. Aquí també va agradar bastant perquè em va deixar bastant de llibertat i el CD es deia Maves Mañanas i ells ja m'ho han dit quan hem deixat tot trencat i tot. Però a vegades també no, la gràcia d'aquests projectes és pensar una mica més enllà. I a partir d'aquí, doncs, la part creativa, la part que m'agrada més d'aquest treball és el fet de dir, hòstia, les cançons com les posem, no? Doncs ja que treballem amb el concepte del rellotge, doncs li vaig proposar d'organitzar les cançons com si fossin un propi rellotge, no? Llavors també està guai perquè la gent per llegir les cançons l'anar girant a fer. Tot això també, cal·ligrafies fetes a mà, escanejades, retocades, una no funciona. Clar, aquí hi ha 10 frases més la del títol i la marca. Aquí hi ha 12 frases. Però per aconseguir fer aquestes 12 frases potser heu de fer 400 proves. I sense que ja... Perquè jo encara no soc bo amb la cal·ligrafia i perquè et surti alguna cosa bé, ho has de provar, és que una de vegades... Perquè tot surti una, o sigui, la de Palanqui, per exemple, el logo aquest, són 3 cal·ligrafies fetes després d'haver-ne fet 200, posades juntes en Photoshop i retocades. Vull dir que no és tota directa, sinó que hi ha trampetes per tu també. I bé, i aquí crec que es veu amb les següents fotos, són el CD ja físic. Sí, sí, la galeta, que és com l'interior així amb les carenatges. També em queda perquè un vol obrir que dins te trobessis el que hi ha a l'interior. De vegades, no? És molt obvi, però també és interessant. I crec que ja està. També és el dins. I l'últim projecte que tinc, que es vincula una miqueta més del grafic i del disseny gràfic, però m'agrada molt, de fet crec que és per mi dels millors projectes que he fet mai. És molt personal i m'interessa perquè també té una part que em ve del gràfic i que al cap i a la fi és escriure lletres en un altre context, però jugant amb coses de la natura, no? Una miqueta, doncs, el que ens dona la natura només. Si tires cap avall, és una miqueta. A partir d'això és com una mena d'instal·lació, o si ho vulgui dir, no? Doncs, jugant amb la projecció de la matèria, o sigui, jugant amb la projecció del pal, l'ombra, doncs, vaig crear tot un alfabet que es va mesclant entre matèria i no matèria, no? L'ombra, o sigui, la llum i l'absència de llum, i l'element material que és el pal. Doncs, a partir d'aquí, vaig desenvolupar tot un alfabet i tot el... O sigui, tots els números. Això del zero. Clar, el zero es veu, fica una mica la trampa, no? Doncs de posar el pal en diagonal per poder aconseguir les diagonals i els pals perpendiculars 90 graus per poder aconseguir l'ombra. Clar, això per aconseguir això també una matada. La regla allí, quadriculant tot i tal. També he de dir que és un projecte que em falta unes quantes lletres. Que no tinc acabat, però bueno, està allí una miqueta a l'expectativa. I crec que aquesta és l'última foto. Que una miqueta tota la composició. Això està fet en Photoshop, cada lletra és individual, però en Photoshop estan posades juntes. Seria impossible fer-ho jo al mateix punt, perquè com que el punt focal de llum és puntual, com que el punt del sol és puntual, quedarien les lletres deformades, o sigui, no quedaria així. Queda com una mica fals, però bueno, una miqueta més per provar. I crec que ja està.
principi de tant per avui. Sí, ja està. Aquí està la sala de coses. Tenim alguna pregunta? Clar, els teus projectes han preferit que un graffiti o un dibuix o... Aquest sí, no. Què dius? També m'agrada perquè és un com el més essencial. És un... Vull dir, és una cosa que està feta amb el mínim, no? Que a vegades és això, que és, un, que és una de les coses que a mi m'agrada més a vegades de crear. Quan tens limitacions és quan la creativitat a vegades surt més, no? Quan tens un ventall de material, un ventall de coses per escollir, la teva ment se'n va, no? En canvi, quan te limiten, amb una feina de disseny, quan els pressupostos són limitats o que tens carències de pressupost, o tu mateix que no tens pintura, que només tens dos colors, a vegades el fet aquest és un plus doncs, per poder explorar el màxim de tu. I m'agrada per això, perquè és com molt natural aquest projecte. L'altre sí, és pintura i tal, però també hi ha les meves coses antigues, tot el de realisme, tot el que és més gràfic ja ho veig com molt, molt lluny, no? I ara també, com que replanteix una miqueta què faig, perquè jo ho he vist, jo no sé ni què faig, jo vaig provant coses. Ara mateix, que tu que ets dissenyador, pintes, jo pinto i no sóc res, jo vaig fent cosetes, però no em puc encasillar en res, no? Llavors, també és una cosa que ara mateix estic fent un exercici personal de veure cap a on m'havia encaminat. Perquè ho he provat tot, però no hi ha res que em m'hagi centrat. Però de preferit aquest últim. Bé, hi ha aquest últim projecte que es veu clarament que és posat a partir d'un llenguatge bastant propi, no? A partir d'aquest d'aquest minimalisme, aquesta simplificació de les formes de tirar la fotografia. Tu cap a, o sigui, ja forma part d'una cosa més de normal, no? De instal·lació i tal, llavors, quina aplicació li donaries ara? O sigui, donaries un cop el tema de disseny, en plan, crear una marca per aquí, o ja aniries directament cap a una espècie de discurs artístic basat en aquest concepte de tots els homes que hi ha. Més discurs artístic, aquí. Perquè si professionalitzes això o intentes buscar com a alguna de marca, o trobes el client perfecte, que t'ho pugui aplicar bé i que t'ho potenciï, i si és un client, no petit, però si és un client que no acaba valorant com tu aquell projecte, al final acabes fent-li un ús i acaba desvalorant la pròpia obra en si, no? Però he fet alguna altra prova amb com es diu, amb agulles i amb jugar amb vàmperes i tal, que té ja com més format de posar en escena en tema de quadre o alguna cosa, no, que és llum artificial, però bueno, el concepte és el mateix, no? I he provat molt, he estat investigant bastant, el que passa que també és una bogeria poder encaixar-ho tot, perquè la llum, clar, si ho poso en una galeria o inclús en una habitació, les llums que hi ha en l'entorn també incideixen sobre la pròpia obra. Inclús potser s'hauria de tapar tot, no? I només mirar per un forat o buscar alguna mena de part més tècnica. Però m'interessa més el discurs artístic. A part de també perquè els primers rellotges de sol estan fets així, o sigui, és projecció d'ombra damunt d'un material, pedra o el que sigui, amb els números, no? I el concepte del temps, que el temps al cap i a la fi són números, o sigui, són números que s'han fet amb la pròpia matèria del sol i se li pot treure molt de suc, que és el que crec que hauria de fer, però com que és una cosa que està allà encallada i no la vull tirar, o sigui, no vull fer alguna cosa que no em serveixi, sinó que li vull dedicar molt de temps i molt d'esforç, sinó que l'hi inventaré, no? Però bé, bueno, crec que s'anirien per la part artística. Si consideres que té prou pes com per poder ser una peça d'exposició, que pugui anar dirigint a un museu o un cinema d'art o per venir aquí i seguir investigant per possibles noves transformacions, no? El mateix joc aquest de... Exacte. Jo crec que és el que hauria de fer també, sense les expectatives de posar un museu o de... sinó per divertir-me. A més, també li dic molt de carinyo perquè m'ho he passat de conya, que és la part aquesta també que dius, hòstia, que és el que t'agrada fer, no? Llavors, fins a quin punt t'interessa que us posen un museu tot el discurs aquest, de la matèria, de l'antimatèria, el fet de treballar amb la sorra, que m'agrada molt perquè reflexa el temps al 100%. Perquè els primers rellotges que van sortir són els rellotges de sol i els rellotges d'arena. I aquí tens sol i arena. Llavors tens els números, que són la mesura que nosaltres hem creat, que l'ésser humà ha creat, per poder-li donar nom o vivència a una cosa que no existeix, que és el temps. Llavors,
molt de subjectiva. I és una cosa que com a dissenyador ho vendria ni per res, vull dir, que perd molt d'essència. Per això és el que tinc que dir, que crec que se li podria treure una potència bastant interessant, però que està aquí. Crec que sí, que tenia un potencial. Però jo mateix tampoc em considero prou, no prou savi, però prou investigador. I hauria de fer moltes hores de recerca i hauria de treure suc una gran interessant abans que això és per fer. Sí? I on has après les tècniques, tant pel graffiti com pel disseny gràfic? Del graffiti vaig començar a pintar el carrer. O sigui, amb 12-13 anys, o sigui, l'esprai en si, la tècnica de l'esprai, amb els amics, tothom comença fent animar pel carrer, no?, una miqueta. O sigui, el que és el graffiti més essencial, que és el bombing, que se li diu. Però la tècnica de l'esprai, però practicant, amb murals. Em gastava els diners amb això cada cap de setmana, entre setmana, doncs practicar, pintar. I el dibuix des de sempre m'agrada dibuixar. Però jo no em considero que en cap moment, també a vegades això no es desvirtua molt, no? El talent, no sé si vulgui dir. El dibuix és una cosa que si tu vols arribar a un resultat figuratiu, d'aconseguir alguna cosa com el que us he ensenyat jo, que té un valor figuratiu punt, això és pràctica. Si tu cada dia dibuixes mitja hora, còpies una foto o... Si tu cada dia dibuixes mitja hora, al cap de dos mesos sabràs dibuixar. Al cap de... Bueno, depèn, hi ha persones que en dos mesos ho tindran per la mà i hi ha persones que li portaran més, no? Però amb constància. I llavors el disseny gràfic, ve a estudiar disseny gràfic a l'Escola d'Art Disseny de Tarragona. I allí doncs te donen les parts més essencials de composició, de color, tot el que és més d'estudi de la forma i d'estudi del disseny, i també les eines del Photoshop, Illustrator, InDesign, que són els programes que fan servir per fer disseny gràfic. Potser ho ensenya algú d'aquí. Però tot l'altre és autodidacte, al carrer. Jo també mentre estava estudiant, jo soc dissenyador gràfic i soc dissenyador industrial. I mentre estava fent gent fent la carrera també anava a classes de divendres, anava a classes amb una directora de llars d'art a casa seva, que és una companya que li feia dibuix anatòmic. I li vaig estudiar molt d'anatomia humana, des d'una vegada més geomètrica, més matemàtica, no? Sí. Llavors, a mi també vaig aprendre molt el tema de la figura. Però tot el que és tècnica, no sé, no és una... Perquè quan passes del paper a una paret, és a dir, a fer el dibuix emigrant, com ho fas? O sigui, calcules o fas senzillament mirant el disseny del dibuix, o sigui, del paper o...? Quan pinto per aquí m'agrada fer-ho, quan toco una foto, m'agrada fer-ho a mà alçada, sense haver d'utilitzar ni retícules ni res, perquè és una cosa que almenys que ja té alguna dificultat, que estàs copiant una cosa que ja existeix, simplement, estàs passant d'una foto a una foto de tamany més gran, a mi m'agrada fer-ho tot amb alçada. I a mi això ho vas aprenent amb el temps també, no? Una mica agafar les proporcions, però quan feia un encàrrec o quan feia alguna cosa més encàrrec d'un client, o utilitzo a vegades projector, que projectes la imatge directament, que això ho he fet, crec que en realisme ho he fet només una vegada, perquè mai he tingut un projector, però és el més ràpid, si és algú que és comercial, faig més ràpid, però també perd una mica d'essència, no? I si no, amb quadrícula. Com bé he comentat amb la companya, si agafes la fotografia i et pots fer línies de referència. Doncs de línia, doncs, l'alçada, hi ha unes proporcions bàsiques de la cara, o si tens una foto de perfil, doncs dius, doncs, la part més límit de l'ull, si tiro una línia horitzontal cap a baix, on m'encaixa? Ostres, doncs m'encaixa just aquí, que hi ha l'ombra aquesta. Doncs vinga, va, doncs ara tinc una línia horitzontal. Ja sabré que hi haurà l'ombra i hi haurà l'ull. I si hi ha una cosa que també va molt bé, com a part de la retícula, pots fer-te una retícula en base de quadrats. Una retícula s'estudia, no? Si tu t'agafes, no? És la part de la foto, la imprimeixes, i amb un regle, doncs fas 4 centímetres. 4 centímetres, i vas fent quadrats. I llavors tu, potser a damunt de la foto hi tens 6 quadrats. Doncs tu dibuixes aquells 6 quadrats a la paret. I a vegades mesuren un pam. De dir, doncs cada quadrat farà 3 pams. Doncs tu fas 3 pams i et marques el quadrat. I llavors tens com un quadrat que dins de cada quadrat tens una mini imatge. I llavors ja saps que has de traçar les línies d'aquí. Perquè no se't deformi la cara o... Però només estic parlant de fotografia, eh?
quan pinto lletres, quan pinto coses que són més abstractes, que tiren cap a l'abstracció, em vola directe a la improvisació i una miqueta a un... Si tinc l'esbós, més o menys intento fer igual, però sempre hi ha un que canvia. Però hi ha moltes maneres de poder-ho passar a la paret. Unes més ràpides, d'altres menys, però depèn de la matèria que tinc. Clar, no pots anar al carrer un dia de sol i posar un projecte allò mig, perquè no tens un endollat i no veuràs res. Llavors, una miqueta de cadascú de cada com es tingui. Jo que penso que era un lloc on va, jo que sé, per alguna cosa, hem pensat més que va bé o ha fet que tal que ell ha cercat o alguna cosa? Clar, jo crec que... Jo podria dir que vaig tenir sort de començar a pintar quan, el 2004, quan hi havia la primera fornada, no, primera, segona, o sigui, la segona generació de gent que vaig, la primera va ser el, bueno, el GEC, que va muntar a l'Andorra, no sé si m'ho sé, que era d'aquí baix. Llavors també, abans hi havia un boom cultural molt bèstia, ara s'ha mort molt això ja. Llavors que hi ha gent del grafiti ja no hi ha tanta activitat. Llavors a mi ser un lloc tan petit també ho agraeixes perquè coneixes més, ja coneixes a tota la gent. Llavors clar, quan hagis tancat, òbviament si estàs a Barcelona, o estàs a llocs on hi hagi més moviment cultural i tot, sempre tens una energia més i et motiva a fer més projectes, que és una mica el que passa ara, que aquí t'acabes quedant una mica coix. Però per bé i tot el malament, jo crec que ha sigut un equilibri. Però bueno, ara una miqueta, si comences a pintar aquí, és com que no hi ha tanta gent que comença, és més difícil. Però també et fer un mitjà. Tenies alguna altra pregunta? Sí, bueno. Com veiem l'escenari grafiti? Com es mostra a la segona? Clar, és això, ara hi ha poc a mi. Menys que jo sàpiga, perquè ho dic allà i ara aquí. Però més o menys, perquè ho vas veient, i una de les altres coses que comentava és això, que abans era més divertit perquè era més difícil poder anar a buscar pintura. Jo m'anava a les tardes amb els amics a buscar quan els més grans havien anat a pintar un mural, anava a tornar a llibres i... Si darrere de la paret s'havia vist un pot buit, però no teníem un duro. I si havies d'anar a comprar pintura bona, te n'havies d'anar a Tarragona o a Rotuladors per fer les firmes, i a més hi havia un típic. A tots els altres, jo em recordo de fer-me'ls amb els engraçadors de sabata. A mi m'encantava agafar engraçadors de sabata, diferents materials, muntar-me'ls. Llavors tot això està molt divertit. Ara no, ara quan vas a una tenda i pots trobar tot tipus de rotuladors, pots trobar tot. I altra una mica l'essència que és també en background, si ho sigui o no. Llavors ara l'escena fa una miqueta parada, però bueno, això va fer època, no ho sé. Jo tinc la pregunta. El del cotxe, que vas fer el bus, i ara es passava molt a color, però jo tenia una mica a blanc i negre, potser. Sí. I ara, com va ser la tècnica? O sigui, vull saber la tècnica de com... Què va ser primer a... Llavors el degradat de tot. Amb els respectes... Està guai. Sí, sí, però que passa que estàs canviant del poc. Estàs agradant. De gratitud, tot això, com una mica... Sempre ha sigut això més il·legal i més amagat i tot això. I vas inclús acabant treballant per fer un mural per l'Ajuntament i tot això. No sé... Sempre comença... Clar, el grafiti més pur, o sigui, el que es pot considerar grafiti en si és il·legal. Tot el que està dintre de la legalitat ja no se li pot dir grafiti, és poc clar. El que passa és que s'ha banalitzat molt el nom. I no se li fa un bon ús. Tu veus ara la pintura amb el realisme o el pintura de llavia, no és grafiti. Vull dir, són... A veure, no és grafiti. Són etiquetes al cap de la fi per dir les coses, no? Però clar, jo quan vaig fer un mural a la vida em tenia 17 anys, bueno, 16, 17, i sí que comences... Tot va venir a partir dels concursos que van organitzar aquí baix el 2008. Que jo pintava de manera il·legal, com tots els que hi havia, perquè si no hi havia murs legals. Aquí baix no hi havia cap mur legal. No existia el que és la legalitat del grafiti, perquè és que ningú pintava. Llavors, els que eren més grans, els talls i tots els que pintaven, que eren més grans que nosaltres, ells demanaven el permís d'una paret, però per dos dies. Aquella paret ja no la podies tocar al cap de... Llavors, sí que darrere del Xam, darrere del Carrefour, tota aquella paret es pintava molt abans, però allò era il·legal també, però allà anaves i tampoc et deien res. O sigui, com el passava el tipus amb el gos, la policia mai havia arribat a anar-hi, llavors... I a partir dels concursos que van convocar l'Ajuntament hi havia com una mica de nexe,
i el de conveni. I jo, de fet, jo vaig estar molt fora de l'Ajuntament per demanar els permisos, per poder haver estat 3 anys batallant, però és que anava tot molt lent i al final va ser com un mirar. Ja no aconseguíem cas de res. Al cap d'un o dos anys, per fer-ho de la borsa, de res. O sigui, deu que no, com tot procés requereix el seu temps, no? I al final doncs ara podem estar contents que aquí tenim bastant morada, la gent llocs per on pots anar a pintar i que tu pots fer-ho lliurement, no? Però tot el punt aquest d'inflexió i contacte amb l'Ajuntament va ser a partir dels concursos. Ja sé que un dia doncs, l'Ajuntament van decidir doncs, fer un concurs, van plantejar tot el mural, tot el món dels fornats, allò es va començar a pintar per un concurs de l'Ajuntament, abans era tot el gris. Bueno, però era firma i tal. Llavors, doncs, per sort, això, van fer, així com el, van fer 4 concursos, crec, i a partir d'aquí no sé per què, suposo que s'havia acabat el pressupost, ja no els van fer més, i van organitzar doncs, de manera, ara aquest dissabte se'n torna a fer un, doncs, de manera ja més de patxaqueu, i pintar cadascú el seu i ja està. També va ser pel fet que els 3 primers, per sort, els vaig guanyar jo, i el quart ja em van agafar a mi el Tom, com a jurat. Llavors no, un concursar a partir d'aquí, doncs. Però bueno, almenys ja tenim les coses, però això ja tenim més, que és el que ens podem anar a dir. Ja està? Gràcies.